primer lugar, agradecer, como os he dicho, a vosotros por participar con nosotros y por compartir esta jornada. Agradecer también, como no, al Centro de Estudios Comarcales, que desde el primer momento se han puesto a nuestra disposición para poder dar unas explicaciones, poder dotarnos de conocimiento y también compartir esta jornada con nosotros. A Carles Riba, que hace muchísimos años que lo conozco de Sant Joan d'Espí y que es, independientemente de que es un buen político con unos antecedentes impresionantes, una persona siempre dispuesta a colaborar con nuestra organización. Nolas Riba y Esther Ashuel, y también, como no, a Ada Colau, que por parte de CONFAC pues también compartimos con ellos proyectos conjuntos, y en el tema de vivienda ella, como responsable, ha querido también participar con nosotros hoy. Deciros, para finalizar y para poder agilizar un poco lo que es la jornada, que el tema de vivienda es un tema que nos preocupa enormemente. El tema de vivienda es algo que desde hace bastante tiempo es una asignatura pendiente en nuestra organización. Desgraciadamente tenemos las posibilidades de poder maniobrar, de poder trabajar, de poder dar soluciones a este problema. Digo que tenemos dificultades porque somos lo que somos, pero lo que sí que no dejaremos es de trabajar, de intentar informar e intentar dar argumentos a las asociaciones para poder trabajar en sus localidades de la manera mejor posible. La vivienda es un derecho, pero la vivienda es algo más también. La vivienda, es decir, que tiene que estar acompañada de las personas que van a vivir en esa zona, en esos territorios, y por lo tanto tiene que tener mucho que ver con el medio ambiente, con una serie de servicios, bueno, todos sabéis eso, y nosotros tenemos dificultad para influir y haya cambios en ese tipo de construcción que se está haciendo ahora por parte, sobre todo, de las administraciones, pero también porque las administraciones deben tener la capacidad de exigir a la construcción privada ciertos elementos que nos parecen fundamentales. Por lo tanto, bienvenido, gracias por ayudarnos, y espero que luego en el debate podamos un poco definir como mínimo algunas claves que nos ayuden a desarrollar el pacto de l'habitatge en nuestra comarca. Aquestes són realment les qüestions que ens ha de resoldre l'habitatge, no? No ens ha de resoldre tant a vegades l'economia al nostre entorn o inclús el model de desenvolupament urbanístic, sinó les nostres necessitats personals. I a partir d'aquí una mica és d'on vam començar a desenvolupar el que hem anomenat un nou paradigma, no? Sobre l'habitatge. Vam intentar, passarem una mica, vam intentar posar les persones en el centre d'atenció. En concret hi va haver una llei de liberalització del sòl i que era per la requalificació dels terrenys. Tots quedaven susceptibles de ser construïts amb habitatge, sempre que els municipis ho volguessin. Aquest va ser el punt de partida una mica d'aquest creixement, no tant de l'habitatge, sinó de la indústria de la construcció, de la inversió en habitatge i d'aquesta visió economista de l'habitatge, que ens va portar no a tenir més facilitats d'accés, no a tenir un parc d'habitatges més flexible, sinó bastant tot al contrari, a tenir un parc d'habitatges molt rígid, amb uns preus molt alts i molt difícil d'accedir per la població. Això va passar per diversos factors, que potser no és el que ara mateix anem a analitzar, però més o menys ho heu conegut, perquè sí que es va començar a destapar una mica tots aquests motius just abans del canvi de llei. Ara tenim una llei nova, una llei que ha sorgit en gran part degut a totes aquestes dificultats que hem viscut. Hi ha una mobilització ciutadana que va posar de manifest que ens estàvem equivocant. En polítiques d'habitatge, normalment la feien per una classe que tenia un difícil accés a l'habitatge, però per accedir a una política d'habitatge de compra s'havia d'assegurar amb les 14 pagues, amb uns sous relativament normals, no diria ni bons ni dolents,
realment hi ha una franja molt important de la societat que estava per sota de qualsevol accés públic a l'habitatge, a no ser que fos alguna política de lloguer, que en aquell moment eren molt poques. I en tot cas hem estat ajudant fiscalment qualsevol tipus de compra, inclús de les segones residències. Hi ha hagut polítiques d'habitatge que pretenien fer un petit parc d'habitatges per a la classe mitjana, però una mica més assequibles, en lloc d'intentar apretar el mercat o les poques eines que hi havia, com per exemple el tema del crèdit, que ha sigut un dels temes importants. La pregunta que ens fèiem era, els costos que tenen, el preu que s'està venent al mercat, cobreix els costos o està molt més enllà de cobrir els costos? Aquesta és la pregunta que vam fer, és molt senzill, oi? Quan diem costos, volem dir costos totals, o sigui, dissenyar-lo, l'arquitecte, vol dir rescabalar el sòl dels altres usos que hagués tingut, per tant, diguem-ne, indemnitzar correctament l'ús del sòl, vol dir construir, vol dir vendre, vol dir el benefici industrial, vull dir, no es descuidava amb res, els impostos, tot. I per tant vam mirar a veure si la xifra que s'estaven venent estaven aquí o no. La primera cosa que ens vam trobar amb una sorpresa immensa és que no hi ha cap referència que ens digui els costos. Ens diuen, hi ha algunes referències que diuen els preus. Però els costos, no. Ens va costar molt, vam buscar moltes coses. Al final hi va haver un treball d'un professor de la Universitat de Pompeu Fabra, que és García Gonçalvo, que ens va donar bastant la pista, ens va donar una xifra molt ben feta respecte a Espanya, i resulta, era el 99, resulta que la xifra d'Espanya, en aquests moments encara en pessetes, del cost mig de la vivenda, que eren uns 83 metres quadrats a Espanya, eren uns 16 milions de pessetes. Amb tot el que he dit de costos, tal. S'estan venent, diguem-ne, a més vam agafar allò, publicitats, diguem-ne, per diferents agències, etc. en el moment, i ara estan una mica més baixos, però igualment estem de 2 vegades i mitja a 3 vegades el cost dels habitatges. Diguem que en el tema de l'habitatge, com en altres temes, el que s'ha fet sovint és, diguem-ne, pal·liar els problemes del mercat. Mirarem de fer vivenda social, mirarem d'ajudar els lloguers de la gent que no poden. Tot això està ajudant a gent que està especulant. En canvi, l'administració el que ha fet és renunciar a regular el mercat. Primera, estem de l'ordre de 2 o 3 cops el cost real. Segona, i que per tant això demanaria, diguem-ne, que s'hauria de reivindicar, que hi haguessin uns preus oficials, diguem-ne, una valoració oficial dels costos d'edificació, perquè això seria una pressió avall. Segona, adonar-se de la importància que ha tingut en desfavor tot el tema dels crèdits, la trampa que hi ha hagut darrere els crèdits. Jo crec que aquest és un altre aspecte extremament important. I tercera, i aquest és un tema, jo diria, més polèmic, però que l'hem posat aquí perquè ens sembla que val la pena de posar-ho, que seria una reordenació dels temes fiscals. En realitat, lleis per fer efectiu el dret a l'habitatge en tenim. Les que hi ha es poden millorar, sens dubte, però un marc normatiu existeix. O sigui, l'estat espanyol ha ratificat pactes internacionals que l'obliguen jurídicament, com és el Pacte Internacional de Drets Econòmics, Socials i Culturals. Està obligat per les diferents normatives que es deriven del Comitè d'ES de Nacions Unides, on abans comentàvem que es defineix l'habitatge digne de forma molt exhaustiva, on es diu les 7 característiques, i recordo bé, que ha de tenir aquest habitatge digne, i parla de l'accessibilitat, de l'estabilitat, que no s'ha de destinar com a màxim més del 30% dels ingressos a pagar un habitatge, l'adequació cultural, la disposició de serveis, etc. Tot això està perfectament regulat i ho trobem. Està a la Constitució espanyola, on no només hi ha l'article 47, també hi ha l'article 33 que parla de la funció social de la propietat, que és també un article molt important, perquè això vol dir que amb l'habitatge no es pot fer qualsevol cosa. L'habitatge ha de complir, està obligat a complir la seva funció social. Això recupera l'Estatut de Catalunya, que es va aprovar fa poc, que també parla del dret a l'habitatge. Després, la llei del 2007 del dret a l'habitatge és la que va més enllà, i no només recull tots aquests elements, sinó que introdueix novetats importants respecte a la funció social de l'habitatge, com concretar-la, i l'article 42.6
que parla de l'expropiació de l'usdefruit dels pisos buits, és ja una novetat important i dona un mecanisme concret per intervenir en el mercat dels pisos buits, fica multes consideren molt greus i usos antisocials de l'habitatge fets com l'assetjament immobiliari i es poden ficar multes de fins a 900.000 euros, que és una forma d'intervenció bastant forta, no? O sigui, una multa de 900.000 euros no és qualsevol cosa. O sigui que marc normatiu, diguem-ne, sempre es podria millorar, però n'hi ha. El que passa és que no hi ha voluntat política i s'utilitza només en un sentit i no s'utilitza en un altre. Per exemple, les parts més avançades del dret a l'habitatge encara no s'han utilitzat ni una sola vegada i en canvi el que s'ha fet a la llei del dret a l'habitatge i al pacte nacional que parla de promoció i de nova construcció és el que realment s'ha desenvolupat, perquè això és el que interessa al sector constructor. Ara que hi ha crisi, el nou gran negoci és la VPO, que com ja s'ha dit, la VPO no té res d'habitatge social, sinó que ha estat un cop més una política econòmica d'habitatge, un complement de la política econòmica d'habitatge, perquè ha sigut com un habitatge una mica més baratet, amb ajuts públics per a la gent que tenia menys recursos, no per a la gent més pobra, però sí que tenia classe mitja-baixa, però ha estat una política econòmica al fi i al cap. No s'ha fet prioritzant les necessitats de la població més necessitada, sinó les necessitats un cop més del mercat. Aleshores, diguem-ne, hi ha un marc normatiu que permet fer polítiques del dret a l'habitatge, però hi ha unes polítiques, que són les que han de concretar i desenvolupar, que han mercantilitzat completament l'habitatge. I en lloc de tractar-ho com a dret fonamental, ho han tractat com una mercaderia. Perquè aquesta política econòmica fos una política econòmica d'èxit, s'ha fet també una operació cultural, una operació social, s'ha creat una societat de propietaris. I això no és una intervenció ingènua ni col·lateral, és un element molt important. De fet, això va començar al final del franquisme. I després un altre tema que crec que és molt important és que tot això, abans es deia, aquí tothom ha entrat a la bogeria, tots som responsables. Aquest és un missatge que ara es repeteix molt i es diu molt, i és parcialment cert, s'ha de matitzar bastant, perquè aquí hi ha hagut una gent que és més responsable que una altra, molt més, i bàsicament hi ha hagut una gent que s'ha beneficiat 1.000 milions de vegades més que una altra. O sigui, hi ha hagut gent que simplement s'ha sobreendeutat per poder accedir a un habitatge on viure, i llavors, han entrat en la bogeria però per necessitat, diguem-ne. I després hi ha una sèrie de gent que en canvi ha fet el negoci del segle. Evidentment, entitats immobiliàries, constructores, entitats financeres que han fet milers de milions de beneficis, que han marxat a paradisos fiscals o s'han reinvertit en altres sectors quan ha començat la crisi, i després una administració pública que com a mínim ha estat còmplice i a vegades ha estat directament culpable i ha rentabilitzat també això. Per exemple, l'Estat s'ha despreocupat del finançament dels municipis, dels ajuntaments, i ha forçat que els ajuntaments es financessin a través de la revalorització del sòl públic, etc. Amb aquest panorama, això rebenta i aleshores, si teníem un problema acumulat d'accés a l'habitatge, que és el que s'ha descrit fins ara, aquest problema de que molta gent accedeix a l'habitatge però a quin preu, sacrificant tota la seva vida només per pagar l'habitatge. I hi ha gent que no pot accedir i ha de compartir pis fins als 50, etc. Tot això que s'ha descrit, teníem un gran problema d'accés, però ara tenim un problema afegit amb la crisi, que és la pèrdua d'habitatge. Ara ens enfrontem a milers i milers de desnonaments, ja sigui per execucions hipotecàries, que és un drama en el que ara entraré perquè això ho estem treballant molt a fons, o per l'impagament del lloguer. I ara és una bona oportunitat per replantejar-se aquest model, perquè al fi i al cap què ha passat amb aquest cooperativisme? Doncs que ha sigut un cooperativisme molt tebi, que finalment l'únic que ha fet és habitatge de protecció, perquè no ens enganyem, és el que s'ha fet amb règim de propietat privada, i que, com a mínim, s'han defensat uns mínims valors, que s'ha fet col·lectivament, s'ha fet a uns preus més ajustats i no uns preus de mercat, però poca cosa més. No ha sigut una transformació del model, això. Perquè una cosa que no s'ha dit mai, no s'ha explicat mai i que s'està descobrint ara de forma tràgica i dramàtica és que la gent es pensava que quan signava un contracte hipotecari la casa era garantia del préstec, I resulta que no. Resulta que l'estat espanyol és una anomalia absoluta i a diferència d'altres països europeus o fins i tot dels Estats Units, que és dels llocs més liberals que hi ha actualment al planeta, on sí que s'entrega l'habitatge i es liquida el deute, aquí la gent de cop no només s'ha d'enfrontar al drama de l'atur, no només s'ha d'enfrontar al drama del desnonament i de pèrdua d'habitatge en un context on no hi ha un parc públic on reallotjar aquesta gent, perquè no s'ha fet habitatge públic de lloguer social durant tots aquests anys, sinó que a sobre el pis va a subhasta i si la subhasta queda deserta, i això passa en més del 90% dels casos, l'entitat financera s'adjudica el pis pel 50% del valor de tasació. Això vol dir
que si tu tenies, per exemple, tenies una hipoteca de 300.000 euros per un habitatge, o sigui, el préstec és monetari i recau sobre la persona i no sobre l'habitatge. El problema és que una cosa que no s'ha dit és que, o sigui, que tot això està molt més en qüestió, però la tendència de la maquinària segueix. I ara l'administració no només no està fent cap llei, per exemple, per la gent afectada per les hipoteques, sinó que l'última regulació hipotecària va ser per donar encara més avantatges. Per exemple, ara un banc, si vol, que per sort de moment ho estan fent poc, però si vol, encara que tu estiguis al dia del pagament de la hipoteca, et pot exigir una nova tasació. I com la nova tasació dirà que la teva casa val molt menys, et pot exigir més avals. Perquè et pot dir, i si no et pot executar la hipoteca, encara que estiguis pagant la quota hipotecària, et pot executar perquè considera que no hi ha prou garanties perquè aquell habitatge val menys. O sigui que la devaluació s'està utilitzant encara més contra la gent més vulnerable. Ho dic perquè també és important veure quina és la tendència general. La tendència general és que l'administració no està pel canvi, sinó que està acollonida i està agafada de mans i de peus per les entitats financeres. No es pot, entenc que no es pot plantejar com canvis radicals que significa que el col·lapse de tot, però que s'han de plantejar canvis frontals i d'arrel, sí, perquè si no és que segueixen una bogeria endavant. Per exemple, l'altre dia sortia la notícia que estan traient hipoteques a 90 anys que siguin hereditàries. O sigui, no només no s'aprèn la lliçó de les hipoteques de 30 anys i 40, és que se'n treuen a 90. O sigui, o hi ha un contrast social fort d'això, o la cosa la portaran fins a l'exasperació. Sí que me gustaría, como mínimo, ya que se habla de propuestas y la idea de esta jornada será empezar ese camino hacia la elaboración de una serie de propuestas, sí que recoger también muy sucintamente las propuestas que aquí se han hecho, ¿vale? Sobre todo, me quedo con la idea de cambiar este modelo de mercado en el que es la oferta de vivienda la que determina lo que quiere la gente y cambiarla a ese modelo vivencial que se está proponiendo, de que sea lo que necesita la gente para hacer su proyecto de vida, que para eso es un elemento clave la vivienda, porque sea el mercado que responda a esa necesidad, ¿vale? Para poder conseguir este modelo pues, se proponía, por ejemplo, una cosa muy concreta como era tener unos costes oficiales de la vivienda que permitiesen como mínimo equilibrar la acción del mercado y ver en cuántos están pasando, que como habéis demostrado y habéis explicado muy bien es bastante. También se proponía, y Ada lo explicaba muy bien, la participación, y también se ha dicho por vuestra parte, todo el tema de la participación activa en el seguimiento de las políticas públicas, de lo que se está haciendo, que además se ha subrayado, y creo que es muy interesante también, el que existen las leyes, es decir, las herramientas legales existen, el problema es cómo desde los poderes públicos y las políticas públicas se están aplicando esas leyes, y bueno, también combatir esa política cultural un poco soterrada, que impone el modelo de propietario y de la propiedad como única salida a la vivienda, y también tener el apoyo y el trabajo en red con diferentes movimientos, como el que comentaba Ada, la plataforma Afectados por la Hipoteca. Esta plataforma de este tipo, que aparte puede ser una herramienta desde las asociaciones vecinales para promocionar todo lo que es el trabajo por la vivienda, y bueno, básicamente es eso. Daros las gracias, decir que yo ya sabía que nos podía ayudar este estudio vuestro, que nosotros, como veis con Ada, tenemos también propuestas y una línea de actuación, y lo que necesitamos es ponernos en marcha y retomar un tema tan vital que ha sido siempre para el movimiento vecinal, como es no solo la vivienda, como se ha dicho, sino también cuidar el entorno de lo que representa vivir en una zona, el sentido de pertenencia al territorio y toda una serie de cosas que siempre ha sido innato en nosotros. Gracias a todos. Os lleváis un libro que nos han regalado para los asistentes y nosotros hemos comprado algunos ejemplares para mandarlos a las federaciones. Gracias.